Atenció, perquè aquesta setmana han passat dues coses que han posat Aliança Catalana i a Sílvia Orriols al centre del debat mediàtic. Intenten aturar les veritats i l'expansió territorial imparable del partit nascut a Ripoll i ho fan de manera completament irresponsable. Avui aquí repassem un dels discursos més contundents que recorden des del faristol del Parlament. Tot vinculant l'intent descarat d'aturar Aliança, anirem a Camprodon, on el partit ha hagut d'esquivar la censura il·legal per part de l'Ajuntament. La democràcia en perill. Queda't fins al final. Comencem. No podem ni volem assumir com a propi el discurs multicultural que vostès afiancen i subvencionen amb diners públics i que legitima la no integració dels nouvinguts a la nostra cultura, als nostres valors i al nostre mercat de treball. Aquest és un trosset del discurs de Sílvia Orriols al Parlament de Catalunya i t'aviso que el que diu aquí no només és veritat, sinó que ha generat una onada de reaccions positives i normal, ja que Catalunya no estava acostumada a aquesta sinceritat. I potser per això la negativa de censurar Aliança Catalana que els ajuntaments woke estan seguint. Però això hi anem després. Segons Sílvia Orriols, aquestes polítiques no només no ajuden a Catalunya, sinó que perjudiquen a la cultura i als valors catalans. I no només ho diu per dir-ho, ho diu amb dades, amb exemples clars i amb una passió que molts catalans comparteixen. No permetrem que es continuï vinculant la immigració il·legal i descontrolada a tota mena de bondats i riqueses que només existeixen a la ment pèrfida de qui viu als barris alts i amb escortes a la porta. I en aquest discurs, Sílvia Orriols no se'n va per les branques. Va dir, i cito, no podem ni volem assumir com a propi el discurs multicultural que vostès financien i subvencionen amb diners públics. I Orriols va més enllà i connecta aquestes polítiques amb la immigració il·legal, que descriu com a descontrolada, segons les dades que tenim, i una càrrega social pels contribuents catalans. I és que fa evident que no es pot continuar regalant ajudes socials i a qui arriba al país de manera il·legal i irregular, mentre els catalans més vulnerables continuen quedant desatesos o en llistes d'espera interminables. Però aquí ve el que està fent saltar les alarmes a l'establishment social processista. Aquest missatge, el de Sílvia Orriols, ressona de manera molt positiva a les llars dels catalans. Més d'un 60% de persones, segons les últimes enquestes, compren el discurs de primer els de casa. De fet, si consideres que ets un dels molts catalans que, com jo, pensen que s'ha de posar fre a la immigració il·legal que patim, subscriu-te al canal. Però per què aquest missatge genera tanta tensió? Per què molts volen silenciar-ho? És que s'acaben les paguetes? Ara t'explico, per exemple, el que ha passat a Camprodon i t'indignaràs segur. Abans deixa que remarqui molt importantment l'exemple, atents, el que diu sobre les entitats del tercer sector. A la taula del tercer sector hi ha poca representació d'entitats que millorin la vida dels catalans vulnerables i una clara sobrerepresentació d'entitats que contribueixen a l'efecte crida immigratori i a la substitució cultural i demogràfica del nostre poble. Mentre vostès treballen per dinamitar l'estat del benestar, Aliança Catalana treballa per restituir l'estat català pròsper, segur i occidental que es mereixen els nostres fills. Segons Orriols, hi ha una clara sobrerepresentació d'entitats a la taula del tercer sector que contribueixen a un efecte crida de la immigració i, evidentment, això provoca una substitució cultural i demogràfica. Organitzacions no governamentals, ONGs, observatoris, fundacions que s'emporten directament els diners dels catalans per seguir augmentant la pressió migratòria. I és que aquestes entitats ultrasubvencionades, segons diu, no beneficien els catalans, sinó que augmenten la pressió sobre els serveis públics. Creiem fermament que els nostres recursos s'han d'orientar i invertir en el benestar dels catalans i molt especialment en el dels catalans que es troben en situació de vulnerabilitat. No podem continuar regalant els nostres recursos a qui arriba irregularment i s'empadrona de manera fraudulenta per fer ús indegut dels nostres serveis públics i accedir a ajudes socials. Les ajudes socials cal reservar-les per a les capes més vulnerables de la nostra pròpia societat. I afegeix un altre punt clau del discurs. Atents, la immigració massiva no resol el problema de les pensions, sinó que l'agreuja. Aliança Catalana creu en la cultura de l'esforç i del treball, no en la cultura de la dependència i del subsidi que vostès pregonen. Diuen els experts woke que hem de menester immigrants per poder pagar les pensions.
La realitat és que la immigració que vostès han fomentat i fomenten és una càrrega social pels contribuents. La prova que ho certifica és la proliferació d'entitats i fundacions que intenten lucrar-se públicament d'aquest desori. Citem: la realitat és que la immigració que vostès han fonamentat és una càrrega social, afirma. I aquesta afirmació no només juga amb la retòrica, es basa en la percepció que molts ciutadans tenen avui en dia. I n'estic segur que escoltar aquestes paraules amb aquesta determinació d'Orriols us està donant l'esperança en el futur de Catalunya que tant necessitàvem. I posar fi a aquest sistema woke que ens ha estat traient els nostres diners per donar-los-els de fora i a polítiques sense massa sentit. Tot això representa Sílvia Orriols. Però és que aquest discurs no és un fet aïllat. I el que és més bo és que no es queda només en paraules. Forma part d'aquest moviment ampli a Catalunya que s'està extenent cada vegada més, on la immigració s'ha convertit en un tema central del debat polític després d'anys ignorat pel sistema. I a municipis com Ripoll, on Aliança Catalana va guanyar les eleccions locals amb una majoria molt àmplia, són un exemple viu d'aquesta tendència. I d'aquest missatge, sobretot, no són paraules, són fets. No només generar debat, sinó també generar accions, que és el que Catalunya està demanant. Creieu que els partits polítics tenen por a la figura de Sílvia Orriols? Deixa-ho als comentaris, ja saps que et llegim, com sempre. I ara sí, ens n'anem a Camprodon, municipi bastant a tocar de Ripoll, on aquest cap de setmana passat Aliança Catalana va viure un episodi que t'indignarà. El partit va ser desautoritzat a realitzar una parada informativa, és a dir, l'Ajuntament va negar l'ús de la llibertat d'expressió al partit polític d'Aliança Catalana. Però això no els va aturar. Malgrat aquesta prohibició completament arbitrària, van trobar la manera de fer arribar el seu missatge i van haver-hi cues, fins i tot, per demanar fotos a Sílvia Orriols. I és que, clar, imagina't l'escena. Militants d'Aliança Catalana distribuint flyers, portant samarretes amb el missatge i el logo i havent d'organitzar cues de gent amb la batllessa i diputada Orriols. Aquesta és la imatge que els molesta perquè Aliança Catalana, segons les enquestes, no para de créixer. I totes aquestes cues, malgrat que l'Ajuntament ho havia prohibit, per por. Però aquesta negativa de fer parades informatives no és un cas aïllat. És la resposta dels governs woke a l'estratègia d'Aliança Catalana que porten a terme des de fa temps, cada cap de setmana, arreu de Catalunya. Fer parades constantment per presentar el seu projecte polític. No només no s'esperen el període electoral com fan tots els altres, sinó que treballen contínuament per mantenir el contacte directe amb la gent a peu de carrer. I aquesta és una diferència clau respecte als altres partits polítics, que només s'activen quan s'acosten les eleccions i segueixen després sense fer res. I des d'Aliança Catalana ens diuen que el cas de Camprodon no és únic. Llocs com Solsona, Premià de Mar, Aliança Catalana ha trobat obstacles repetidament per fer les seves parades. I no parlem de petits obstacles, no és una cosa menor, sinó que parlem de decisions polítiques que qüestionen la llibertat d'expressió i el dret a representació política de tots els ciutadans. I és que a Premià de Mar, per exemple, davant d'una manifestació de l'extrema esquerra, l'alcalde va obligar els militants d'Aliança Catalana a desmuntar la seva parada, malgrat que aquesta parada estava prèviament aprovada. I què van al·legar? Van al·legar alteració de l'ordre públic. Increïble. Un partit que tenia autoritzada una parada informativa és acusat d'alteració d'ordre públic davant qui intenta agredir i destruir les parades. Però aquest episodi suggereix que Aliança Catalana està sent silenciada per les veritats que diu i els resultats electorals els acompanyen. Només l'any passat, a les eleccions al Parlament, van ser tercera força a Camprodon o quarta força a Solsona, on els neguen repetidament també fer parades informatives.
I aquests resultats electorals van anar acompanyats i van ser el resultat d'una campanya brutal en contra del partit d'Orriols, on es va silenciar els mitjans i van intentar fer naufragar el projecte polític a nivell nacional, cosa que els va sortir malament. De fet, en aquest vídeo ja vam parlar dels atacs que Aliança Catalana va patir, ha seguit patint durant aquests anys. Te'l deixo aquí perquè val molt la pena. I recorda que per més informació i les notícies al dia a dia, pots visitar el portal web de xcatalunya.cat. Fins aquí i fins aviat!